Encara no s'ha acabat! Mira això! El teu pare et va deixar un missatge a les seves partitures. Seiji, vull que visquis com una persona bona i honrada. No, encara no s'ha acabat. No et pots morir, ara. Però Conan... Mira això. El teu pare et va deixar un missatge a les seves partitures. Seiji, vull que visquis com una persona bona i honrada. La carrera de medicina vaig venir a aquesta illa fent-me passar per una dona. El nom del meu títol de metge es pot interpretar de totes dues maneres i no se sap si sóc un home o una dona. Em vaig fer passar per una dona perquè no descobrissin que era el seu fill. Com que el nom al meu títol es pot llegir de dues maneres, ningú va sospitar res. Tot aquest pla se'm va acudir un dia que estava tocant la peça preferida del meu pare, la sonata Clar de Lluna, i em vaig instal·lar a l'illa. Va ser llavors quan se'm va acudir tot aquest pla per matar-los. Al costat del seu cadàver, mentre tocava la peça preferida del meu pare, la sonata Clar de Lluna. Però què és això? Les notes d'un codi secret. Com li dic que està tocant el piano enmig de totes aquestes flames? Però què és això? El codi secret està tocant el piano enmig de les flames. El senyor Murasawa adorava el pianista Keiji Aso i era el que afinava el piano de tant en tant. El senyor Murasawa adorava el pianista Keiji Aso i era el que afinava el piano de tant en tant. Sembla talment com si volgués seguir els passos del seu pare. Segurament volia que algú impedís que cometés els assassinats. El que no entenc és per què en Seiji li devia enviar la carta d'avís al meu pare. Segurament volia que algú l'aturés i impedís que es convertís en un assassí. Ei! Què devia dir el codi secret que tocava en Seiji? Ara ja no sé pas ni de què em parles. Ah! La teva cara no enganya, noi. Escolta, i has entès què deia el codi secret que tocava? Ai, no sé de què em parles. Ah, la teva cara no enganya, noi. Va, digue-m'ho. Ei! Que et faig pessigolles, eh? No, para!